Danku Show. Els santcugatencs els agrada el futbol, en saben molt, hem sortit al carrer per preguntar-ho. ¿Li agrada el futbol? ¿Cómo? Perdó, perdó. ¿Cómo? ¿Cómo? Diga. Si le gusta el futbol. Ah. No. ¿Les gusta el futbol? A ella sí, a mi no. ¿És fanàtic d'algun equip? No, fanàtic no, aficionat del Barça. Sí, m'agrada molt jugar al futbol. ¿Jugues també? Sí, bueno, ara no, però sí. Ai, poquet, no. No, no gaire, no. Sí, n'he vist algun partit. El Barça, el que més, però clar, ara tampoc no em fan per televisió, o sigui que per tant veig poquet. Els agrada el futbol? A mi una mica, sí. Li agrada el futbol? Sí, sí, sí. És fanàtic d'algun equip o...? Home, fanàtic és molt fort dir-ho, però si sóc del Barça, sí. Del Real Madrid. Aquí és d'algun equip molt fanàtica? Mai tant, del Barça, del que vols que sigui. I visca el Barça i visca el que viu! Li agrada el futbol? Sí, pero no, mucho no, estoy viendo de vez en cuando. Si me encanta, ¿gusta un equipo? Sí. Sí, sí, el Barça. ¿Es del Barça? Sí. ¿T'agrada el futbol? M'agrada el Barça. ¿Només el Barça? Sí. ¿Es fanàtica? No, fanàtica no, però m'agrada, sí, sí, m'agrada. Que guanyi el Barça. Ah, yo por monte, yo de tenis. ¿De tenis? ¿No le gusta el futbol? Bueno, muy poco. ¿Li agrada el futbol? No. ¿Per què no li agrada? Em sembla una mica absurd. Tot de tios perseguint una pilota, guanyant milionades. T'agrada el futbol? No. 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 Per què? Perquè m'agrada el bàsquet. Més el bàsquet? Sí. Hombre, m'encanta. Sí? És d'algun equip? Soc del Barça tota la vida. De petit on el meu pare em fa sòcia, ara no soc sòcia, però segueixo els meus nets, que són de l'Olímpic de la Floresta, que, bueno, m'encanten. És d'algun equip? Del Barça. És fanàtic, allò? Pues, potser, pot, sí, sí. Sí, més aviat fanàtic. Que no sopa quan perd i... No, això no. Sopo. Primero no entiendo de fútbol, ¿eh? No tengo ni idea, pero es que está el Barça y el Madrid. Y, o sea, no tiene ningún... Los demás, pobrecillos, no pintan ni cortan. ¿Li agrada el futbol? Sí, o per força. No tinc altra solució. O això o al carrer. No ve ningún partido de fútbol, no ha visto... No me gusta en absoluto. ¿Ha jugado a fútbol, usted? Sí. Fa molts anys, ara en tinc 85, o sigui, estic retirat. Parlem dels sous dels jugadors, creus que cobren molt, poc, suficient? Molt, crec que cobren molt, crec que cobren massa, sí. S'ha anat de les mans, vull dir, sí. Massa? Vull dir, hi ha gent que està disposada a pagar... Bueno, jo crec que, o sigui, per lo que fan, cobren massa, o sigui, sí. Creu que els futbolistes tenen un sou just? No, tenen un sou que es passen. Considero que és un esport rei i n'hi ha altres de minoritaris, per exemple el handball de Sant Cugat, els nois, els de, que estan en primera divisió, que són uns esports molt vius i no tenen la publicitat que té el futbol. Mèdics de comunicació, jo crec que és un problema el que paguen, en realitat, el que paguen a la publicitat, no? És els únics que els hi paguen per fer el que els hi agrada fer i passant-lo bé. Però vaja, és l'opi del poble, no? Home, jo crec que és una barbaritat. Tal com està el país, aquestes 90 milions, 100 milions d'euros, això, ho trobo una salvajada, això. Sí. Perquè és una cosa que enganxa, suposo, i hi ha molta propaganda al voltant d'això. Em sembla penós que mogui tants diners, però mira, és el que hi ha, és el que toca. ¿Y por qué cree que mueve tanta gente y tanto dinero? Porque gustará. Mucho comercio. Y la gente, como no tienen vergüenza, le van a cagarse los muertos de uno, los muertos del otro, y a ofender a la gente lo que van a furbo. Pues eso no es deporte ni nada, eso es una guerra de verbal.
I per què creu que mou tanta gent i tants diners? Estem bojos. En gent sí que l'entenc, perquè fa afició i fa diners, això crec que també hi ha la seva petita màfia o gran màfia darrere, eh? Crec, perquè està equivocada. Creu que ara també és sexista el futbol? Home, no tant, no tant, però vaja, les noies haurien de sortir una miqueta més en els mitjans, per exemple, no? Els partits que juguen i tot això. Ha vist algun partit femení? No. No, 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 no. He sido socio del Betty de toda la vida, o sea que, pero que no, no he ido nunca a un campo de fútbol por lo mismo, porque lo veo muy politizado y es un deporte que es el dinero lo que prima, no es el deporte en sí. ¿Ha jugado alguna vez a fútbol? No. En la meva época eso era cosa de hombres. ¿Creus que es sexista el mundo también? Está... Bueno, sempre ha sigut de nois, no? Una noia no pot viure del futbol, bueno, pot viure, però no com els jugadors de primera, no? Heu vist algun partit de futbol femení o...? Home, veure, n'hem vist algun, no en fan gaires, però algun en veiem. Bé, de tota manera m'ha millorat molt per això, vull dir que hi ha molt de futbol femení ara. Hi ha molts equips i molts pobles que tot arreu hi ha futbol femení, d'acord que sempre ha sigut més sexista, no? Però ara ha avançat molt el futbol femení. Ha vist algun partit de futbol femení? Sí, la meva filla hi jugava, per exemple. Se sap algun càntic del Barça, ni que sigui l'himne una mica, me'l podria cantar? Hombre, a veure, què vols que et canti? Clavelito, clavelito de mi corazón. Tot el camp és un clan, som gent del Barça, què més? Res més hi ha. És una mica violent, no, el futbol? Oh, shit! 3, 2, 1... Hola. Vol guanyar unes entrades pel Cinesa? L'entrada? ¿Por qué? ¿Perdona? Sí, si quiere ganar unas entradas para Cinesa. Podría ser, sí, claro que sí. Comencem el concurs del cine. Muy bien, unas preguntitas muy fáciles sobre cine. Hay opciones, ¿eh? La primera, ¿quién de aquests actors es conocido per un bigoti pintado en sus películas? A. Sylvester Stallone. B. Groucho Marx. C. Clint Eastwood. O D. Viggo Mortensen. Sylvester Stallone. ¿Estás seguro? ¿Un bigote pintado? Viggo Mortensen. ¡Anda, cojones! Tampoco. Es Groucho Marx. Haga el favor de poner su atención en la primera cláusula porque es muy importante. ¿Cuántas películas se han hecho de Harry Potter? A. 6. B. 5. D. 8. O D. 10. 8. 8, correcto, esta sí. La 3, si me puede imitar al niño del sexto sentido. ¿Ha visto el sexto sentido? No, no lo he visto. En ocasiones veo muertos. Ay, en ocasiones veo muertos. Perfecto, la damos por válida. No. ¿Y si me puede cantar la canción de Titanic? ¿Se la sabe? No me la sé, pero se la puedo improvisar. Que okay, vamos a improvisar acerca de cuando se hundió el Titanic. En español y no en inglés, porque yo no hablo inglés. Muevo las piezas de lado a lado como que fuera un juego de ajedrez. Escucha consejos, nene, porque se hundió el Titanic, ya lo ves en la TV. Algo así. ¿Qué es lo que? Ah, muy bien, muy bien. Na, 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 na. Ahí va, ahí va. Perfecto, la damos por buena también. Buena. Está de puta madre, ¿no? Y ahora, como es el cine en versión original, si sabe, me puede decir en inglés o en francés o en algún idioma así en versión original. Me llamo, ¿cómo se llama? Ostras. ¿Cómo se llama? Didier Lanza. Didier Lanza. Me llamo Didier y he ganado 2 entradas para el Cinesa. Sí, me llamo Didier G y me he ganado 2 entradas para él. Para el Cinesa. Para el Cinesa.
¿Y en inglés, en versión original, en inglés, sabe? No hablo inglés. No, no es español. ¿En otro idioma? Alberre. Me voy a Didier G y me he donado dos tradangra para el Nexi. Venga, la damos por correcta. Ah, sí. Aquí tienes las entradas. Excelente, muchas gracias. Gracias a usted. Un gusto. Siempre que vuelves a casa, me pillas en la cocina, empadurnada de harina, con las manos en la masa. Niña, no quiero platos finos, vengo del trabajo y no me apetece pato chino. A ver si me...